Egunon, companyes i companys de Gure Esku Dago. Des d'Òmnium Cultural us volem enviar tota la nostra solidaritat, encoratjar-vos perquè aquesta cadena humana sigui un èxit i sigui també una fita, com ho va ser la Via Catalana per la Independència que vam fer a Catalunya el 2014. Aquell gest d'agafar-nos les mans de punta a punta del país va significar una abraçada a totes les persones de Catalunya que lluitem per aquest dret a l'autodeterminació, perquè no ens resignem malgrat les dificultats que estem passant en aquests moments. També aprofito per agrair-vos en nom d'Òmnium Cultural i del seu president Jordi Cuixart tota la solidaritat que des del País Basc, des d'Euskal Herria, ens feu arribar dia a dia. Tantíssima solidaritat que al cap i a la fi és la tendresa dels pobles. I sobretot agrair-vos aquest quilòmetre de solidaritat on hi haurà aquests mocadors grocs que expressen precisament aquesta estima que fa tants segles que existeix entre el poble basc i el poble català, una estima que ens fa indestructibles davant d'aquells que ens volen silenciar. Moltíssimes gràcies, eskerrik asko. Caixo, em fa molt feliç saludar-vos des de Barcelona. Em fa molt feliç animar-vos a participar en aquesta cadena humana que organitza Gure Esku Dago. I també us vull agrair especialment el gest de solidaritat amb Catalunya amb aquest quilòmetre solidari. Nosaltres serem allà, el 10 de juny, a Bilbo, en aquest quilòmetre que mostrarà la solidaritat entre pobles. També us vull agrair aquest empoderament de la vostra ciutadania, aquest empoderament que nosaltres també vam fer amb les consultes populars, amb la Via Catalana, amb les manifestacions massives i que ens va portar finalment a exercir el dret d'autodeterminació en el referèndum de l'1 d'octubre. Allà hi serem per agrair-vos especialment el vostre suport en aquests moments de repressió política sense precedents. Eskerrik asko, Euskal Herria.